canviar el tipus de rosa que es regalava i fer alguna cosa que fos durant, que no fos, que fos perenne, que no es bonís mai. I això és una cosa que perdura amb el temps. Desperta vivències, clarament, no? Es nota com, vivències gratificants, eh? Es nota com en moltes ocasions, no? L'expressió de la cara, el somriure que a vegades surt d'una manera natural. Avis de l'escola d'una manera molt especial, molt, molt tendra, molt bonica. Per ells és un moment d'alegria, de sorpresa i et dona peu a mantenir converses amb ells de com celebraven Sant Jordi fa molts anys. El dia a dia tot va molt ràpid i en aquests moments és quan t'atures, no? I ho veus tot des d'un altre punt de vista, no? L'osset que se'ls ha fet és un osset amb una rosa i els velles, o sigui, mirant-se allò, donant-li un valor que nosaltres ni li donem, ni els nostres fills, ni els nostres nens, i ells amb una il·lusió, amb aquest regal, i estic tot el dia entre papers i números. I si no sóc capaç de fer un trencament i venir en aquests moments, no trobo el sentit de la meva feina. Incluso vi personas que cognitivamente están bastante deterioradas y pudimos agarrar el detallito, pues bueno, una sonrisa y una ilusión, no sé, eso te gusta mucho, te llena, porque es un momentito que les haces felices. De Sant Jordi es una cosa que... Molt emocionant. Molt emocionant. Molt emocionant. T'omple, i et deixa amb un esperit molt fort. I veus la cara que posen els avis que la reben i
com que alguns ja estan avisats, amb ganes de que s'hi vagin, i el veus amb aquella emoció que dius, clus de seguida ja et deien, pengi-me-la, pengi-me-la. Realment, aquest moment és una mica màgic. També se'ls il·luminen els ulls i et sents tot molt, molt, molt més proper amb ells i notes que pots participar més en el dia a dia de la seva vida, que ara es pot ser un pèl seguida i monòtona. De quins són els objectius, o sigui, fem una mica una valoració de tot el que es fa, alhora que també intentem crear noves activitats, intentem que aquestes activitats arribin a tothom, a tot el personal també, i també com podem fomentar aquesta relació intergeneracional, no des d'activitats només concretes, sinó des del nostre dia a dia, des del nostre fer, tant de l'escola com a nosaltres, no? Quan érem jovenets, mai ens arribàvem a pensar, no?, que ens faríem grans i com seria aquest fent-se grans. Jo crec que un valor que tenim aquí és que des que ets petit veus que hi ha al costat unes persones que són més grans que tu. Bonito, porque verles, o sea, que salen de la rutina a ellos, ellos manifiestan, les da alegría, ellos lo demuestran, a pesar de su estado lo demuestran, se sienten satisfechos, o sea, ver esas rosas les anima un poco el rostro y el día. Els professors el que fem és intentar vincular els alumnes amb el dia a dia dels alumnes. Després, a l'arribada de la classe, doncs, fem una petita xerrada, si els agrada anar, i la veritat que ho viuen amb molta alegria i els encanta anar. Tot el contrari, els agradaria fer moltes més activitats amb els avis i n'hi ha, doncs, bueno, una complexitat entre ells molt única. Estem tots contents d'anar a veure els avis?